Avui a l'estudi de Tarragona Ràdio, a la defensa del Nàstic, el Gerard Valentín. Gerard, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Com estàs? Bé? Bé, bé. Escolta, ara estàvem veient la repetició del tram final de la primera meitat. Déu-n'hi-do, l'àrbitre? Déu-n'hi-do la jugada que aquest gol que li acaba donant amb un fora de joc clar del futbolista de l'Almeria. Ara veiem, per exemple, el primer cop de cap crec que és de Morcillo, el segon és de Ximo Navarro. Ximo Navarro està fora de joc claríssimament, Ho estàs veient aquí ara, tu. Havies vist la jugada o no? L'havia vist, però tan bé no, jo crec. Però, bueno, jo crec que al final no sé si interpreta que el primer no toca la pilota o que no ho veu clar i deixa seguir, però bueno, està passat i ja està. I desautoritzant el seu línier, Bueno, el línier tampoc sabia molt bé què pitar. Bueno, parlarem dels àrbitres, no, parlarem més de la situació d'aquest Gimnàstic de Tarragona, de la teva situació personal. També, com tots els dilluns, tenim després temps de tertúlia amb la Carola Urinovich. Carola, bona tarda. Bona tarda, Jordi. I el Gavi Sabater. Gavi, bona tarda. Hola, bona tarda. D'entrada, vosaltres dos, què us va semblar el partit? Bueno, jo crec que es va veure un Nàstic amb molt de caràcter, que es va sobreposar a totes les adversitats, a l'arbitratge, a l'ensurt de Jean-Luc i la maduresa que tu comentaves abans, no? Sí, aquest equip cada vegada és més fort, més rocós, se sobreposa tot i ens està il·lusionant molt. Després continuarem parlant amb vosaltres de la situació de l'equip, com veieu aquesta recta final. Gerard, amb el pas de les hores, amb quines sensacions surts del camp de l'Almeria? Bueno, doncs vaig sortir des del primer moment que era una victòria important, perquè al final ells és un partit que jugaven la vida i nosaltres al final també, però no tenim un aspecte més bonic que ells, però ens jugàvem també la vida i sortir d'allà amb una victòria ens reforça i com es veu i ens dona moltes ganes per afrontar el partit d'aquesta setmana, que és un partit important, com tothom sap, contra el líder, i això marcarà també cap a on ens donarà una opció que segurament no tinguem ens donarà una opció per poder atrapar els dos de dalt, que sembla que no afluixen. El partit a Huesca era un partit més o menys similar, perquè l'equip jugava també contra un equip de baix. A vegades potser resulta més difícil, no?, jugar amb equips que s'estan jugant la vida per no baixar en una categoria com la segona B. Bueno, en aquesta categoria tots els equips són bons equips, no hi ha cap que afluixeixi ni cap rival fàcil, i a més els de baix se juguen molt la vida també, o sigui, descendir a segona B és un que important i per això els equips van a tope i costa molt guanyar sobretot als camps dels equips de baix. La sensació és que el partit va anar en tot moment per allà on va buscar el Nàstic? Bueno, el partit va anar... El vam saber portar bé, podia haver anat millor, clar que sí, com tots els partits, però el vam saber portar bé i bueno, l'equip va estar sol i va saber aprofitar les seves ocasions i al final va aconseguir la victòria. Massa perill no es van crear. No, la veritat és que no, l'equip, per això el que t'estava dient, que l'equip va estar sòlid en defensa, va saber jugar el seu joc, van fer un partit sòlid fora de casa, que mai és fàcil, i per això vam aconseguir la victòria gràcies a això. I en canvi el Nàstic va tenir una efectivitat molt alta, no va disposar de grans oportunitats, però les que va tenir van acabar anar dins. Bueno, jo crec que vam tenir més oportunitats inclús que ells, quasi. Al final, com estàvem veient ara les imatges, tenim una al minut 43, que Xile es queda soldant el porter i podia haver sigut al final un 2-0 per anar-se'n tranquil a la mitja part i això te donaria un respir molt més gran. No et vull preguntar massa pels àrbitres, però permetem que et faci una pregunteta més, perquè en aquest partit hi ha dues jugades clares i segurament ja pràcticament no en parlarem dels àrbitres. A l'últim partit a casa contra el Mirandés, a darrera hora, s'inventa un penal l'àrbitre que tampoc no existeix i que bé, perquè el resultat ja era de 3-1 i tampoc no té significat, però si aquests dos partits haguessin estat marcadors més ajustats segurament estaríem parlant d'una altra cosa. No sé com ho veus. Bueno, al final és molt difícil pitar, a vegades tu estàs allà a un metre i tampoc acaba de veure's clar i suposo que intenten fer el millor que poden i el millor que saben. Per això tampoc podem fer-hi res. Queden 5 jornades, podem somiar amb qualsevol cosa? Podem somiar, l'equip s'ho està mereixent i l'afició s'ho mereix, per això jo crec que aquesta setmana és un partit important, que si emplenem l'estadi i l'equip donarà la cara per poder guanyar el líder i això sí que seria un cop de moral ben fort. Fins a quin punt és important que vingui molta afició al nou estadi, per això que tu deies, perquè ve el líder, que hi va empatar, que el teniu a 4 punts, que una victòria vostra el deixaria només a un puntet.
Al final l'ambient a l'estadi influeix, els jugadors, el rival, te sents més a prop de casa, saps? Com que t'ajuden inclús a tirar endavant i està donat. Jo crec que quan hem emplenat l'estadi, si no m'equivoco, quasi sempre hem aconseguit la victòria. Per tant, esperem que aquest diumenge s'ompli l'estadi i que el Nàstic també aconsegueixi la victòria. Penseu només en la victòria o aneu més enllà i intenteu també l'averaix? Ja que hi esteu posats? De moment pensem a victòria. Jo sempre pensem anar a qualsevol camp a guanyar i a intentar aconseguir els 3 punts, que són el més important. Després ja, una vegada ja tindrem temps de pensar les altres coses. Ara parlem per l'ascens directe, però el play-off no és matemàtic, lògicament, queden 5 jornades. El Nàstic li porta 5 punts al Girona, que ara mateix és l'equip que marcaria els que no entren. Abans el Joan Alfons ens explicava això, que en els darrers anys, des que ja ha instaurat aquest sistema de play-off, un equip que arriba a 5 jornades pel final i porta 5 punts d'avantatge, sempre acaba jugant play-off. Bueno, jo no sé com estan els altres anys, però aquest any, com s'està veient, hi ha una competència que no sé si estan a 5 punts, però hi ha 3 o 4 equips a 5 punts, d'allò que al final, tard o d'hora, un dels 4 o 5 que estan apretant no afluixarà. Per això jo crec que aquest any està sent un any molt competit i serà més difícil que altres anys. El viatge de tornada suposo que es va fer una mica llarg, no? Perquè tornàveu amb autocar, sí. Però el fet de poder tornar estant amb ascens directe suposo que... Quan tornes amb una victòria i més si estàs en ascens directe, el viatge se't fa una mica més curt. No t'estic dient que no sigués curt, però es va fer més agradable, la veritat. I vau donar-li molt toms ahir, si l'Alavés no guanyava o deixava de guanyar, o tampoc no s'acabeu de fixar massa amb els rivals? Bueno, sí que clar que ens fixem, però al final és el que dèiem, depenem de nosaltres mateixos i hem de jugar per nosaltres, ara hem d'anar a guanyar el pròxim partit, que és el que ens marcarà cap on anem. És factible l'ascens directe? Per això que dius, perquè depeneu de vosaltres mateixos. No? Tot és factible, quasi. Mentre sigui possible matemàticament, tot és factible. Suposo que la situació de l'equip a principis de temporada no era massa esperada. Després, potser com ha anat la temporada, potser sí, perquè el Nàstic ha estat molt regular, ho hem dit moltes vegades, 28 de 37 jornades en places de play-off, per tant, la regularitat segurament és el millor que té aquest equip, no? Sí, l'any passat ja vam ser un equip molt regular, que al final... que això és el que te fa ser més competitiu a tots els partits, no sempre donem la cara a tots els partits, inclús quan guanyem, inclús quan hem perdut, i això al final te fa ser un equip i te fa aconseguir partits, tirar-los endavant, que amb altres actituds no tiraries. Hi ha molta competència, no?, amb aquest equip, una plantilla àmplia. Ha jugat pràcticament tothom molts de minuts, hi ha pocs jugadors que hagin jugat pocs minuts, la veritat. I això és bo? Això és bo, perquè al final dels entrenaments tothom va en sèrio, s'ho pren en sèrio, tothom vol jugar i això al final te fa millor, si el del costat apreta te fa millor tu. I això també fa que tota la gent que hi arriba nova s'hagi adaptat, Tu estaves aquí l'any passat, tu ets un dels jugadors de l'ascens de l'any passat, però aquí ha vingut un jugador masterclass, per dir d'alguna manera, com és així l'Emanar, però ha vingut altra gent, per exemple, sense anar més lluny, que ha marcat d'hivern, i tothom s'ha adaptat. Sí, el vestuari és un bon vestuari, sempre diem, és una gran família i per això tots els que venen no els hi costa adaptar-se i per això acaben rendint tots acaben tenint un bon rendiment tots els que venen de fora. Queden 5 jornades, mireu més enllà del Leganés, mireu el fet que d'aquestes 5 jornades dels equips de dalt crec que només vosaltres i l'Oviedo en té 3 a casa i 2 fora, per tant parteix una mica amb aquest avantatge de tenir més partits a casa que fora? Bueno, primer mirem el Leganés, que és un partit molt important, més que jo crec que la gent ja ho sap, però per això espero que vingui molta gent a l'estadi. Però bueno, de moment mirem el Leganés i després ja veurem com afrontem els demés partits. Després l'equip anirà a Saragossa, si es guanya el Leganés, bé, jo crec que fins i tot si no es guanya, però segurament veurem una de les marees granes més àmplies de la temporada per la proximitat, pel que significa anar a la Romareda, perquè també és un rival directe que en les darreres setmanes s'ha posat les piles. Esperem que aconseguim la victòria i esperem que a Saragossa vingui contra més gent millor. A nivell personal, què tal, com estàs? Bé, la veritat és que ara estic molt més feliç, la veritat, com que ja després de poder competir, poder entrenar, tot se't fa més amè i és més fàcil. Tu l'any passat, fins que et vas lesionar, va ser un jugador fix als esquemes de Vicente Moreno. Bueno, la veritat és que aquest últim any no he tingut massa sort amb les lesions, però bueno, ara ja està oblidat i ja està. Ara seguir treballant i a veure si per aquest somni que ens queda. I quan tens lesions i costa recuperar i hi ha recaigudes i tot plegat, són moments durs? Bueno, és fotut anímicament perquè preguntes què has fet malament i què pots millorar i al final ja
te tornes un obsessiu amb tot per intentar centrar-te en la lesió i recuperar-te abans possible, però bueno, al final quan tot passa i al final tot passa, com he dit, i tornar a jugar et torna aquella felicitat que necessitaves. Suposo que l'ensurt dissabte se'l vau emportar amb la trompada de Jean-Luc, Sí, la veritat és que jo no vaig veure la jugada perquè ens va pillar una contra corrent cap enrere i fins que no estava a terra que va cridar l'àrbitre de l'assistència no me vaig donar compte. Però clar, després veient les imatges sí que dona un què important, la veritat. Però ell és molt fort, potser li passa un altre i jo no sé si m'hagués pogut aixecar. Bueno, ell va aixecar, va intentar continuar jugant, no? I bé, la sort és que no ha passat res, que el jugador ja és aquí i veurem, doncs ara que ara els propers dies veurem què acaba fent, perquè suposo que tampoc després d'un cop d'aquests no pots començar ja a entrenar altra vegada de cop, però bueno, veurem què passa. Suposo que quan vas fitxar pel Nàstic ara fa un parell d'anys, si t'haguessin dit, mira, aquest any pujarem a segona A, bé, allò era pràcticament una obligació, suposo que enmig ho tenies coll. Una obligació, però no era fàcil, No era fàcil, però era allò l'obligació, no? I llavors dius, bueno, pues, escolta, si és una obligació ho intentarem i a veure què acaba passant, però si et diuen que a la segona temporada potser podeu pujar a primera divisió, doncs m'esteu fotent el pèl, no? Home, és que era difícil pensar-s'ho, però clar, al final és el que t'he dit, l'equip està a un nivell competint sempre cada partit, que és el que ens ha donat arribar fins aquí, i si seguim així competint segur que ens donarà per més. Sempre que ve un jugador del Nàstic sempre demanem que ens facin arribar alguna pregunta dels oients, d'això se n'encarrega el Joan Alfons. M'encarrego jo, però deixa'm fer-te abans una dels oients. Quants cops has maleït aquell 1 de febrer del 2015? Aquell dia en què contra l'Atlètic Balears, pam, punxada i no va estar. No, l'Atlètic Balears... No va ser el nou estadi contra l'Atlètic Balears? No, la temporada passada, sí. Aquest any també va caure per aquestes dates. L'inici de tot. Bueno, jo crec que era una lesió que portava temps que tenia el menisc que no acabava d'estar fi, perquè tenia unes molèsties però portava un any i mig jugant amb elles i no li donava més importància. I bueno, al final pues, va passar perquè suposo que havia de passar, perquè al final tard o d'hora tenia que haver parat per allò i al final va passar. Pues allò de que maleït aquell dia, no? Perquè des d'aleshores va ser una darrere l'altra, va haver l'estiu que sí i tal, però després una altra vegada més del mateix. Les preguntes dels oients, per exemple, el Marc Monforte, Gerard et diu, gràcies per formar part del Nàstic, el Marc és un clàssic, sempre agraeix als futbolistes formar part del Nàstic, diu, felicitats per la recuperació, que se sent estar lesionat sense poder gaudir jugant en aquesta magnífica temporada del Nàstic. Tu has viscut el no poder jugar, ara ho estàs fent, t'hauràs emmossegat les ungles tot, no? Molt de nervis, sobretot a la grada, ja entenava. Molts de nervis, perquè al final és una impotència que no pots fer res, tu has fet la teva feina ja i al cap de setmana només te queda ser un espectador més i intentar animar i que els companys ho treguin endavant. Diu, a quin nivell de confiança personal, en percentatge, quin percentatge et trobes de nivell de confiança? De dir, ostres... La veritat és que em trobo bé, està clar que no estic al 100% com podia estar just abans de lesionar-me, però al final això s'agafa a base de confiança, com he dit, i de minuts i de temps, però em trobo molt i molt bé, la veritat, és que estic molt a gust i tothom m'ha recolzat bé. Diu, què tal veus un Gerard Valentín jugant per la banda, però més avançat, cap al mig del camp, més ofensiu, amb menys tasques defensives? Bueno, no seria la primera vegada que he jugat allà, això... El dia que el míster em digui que m'he de posar allà, doncs em posaré allà i ho intentaré fer el millor que pugui. L'Steven Monforte, que diu, enhorabona per la recuperació, diu, per mi ets un dels millors laterals de la categoria, està en el teu millor físic, i ara la pregunta, sempre que jugues ens deleites amb bones jugades, amb bones carreres per la teva banda dreta, però em pots dir quin és el jugador més veloç de la plantilla? O potser ets tu? Tot depèn de la distància i... Bueno, jo crec que a petites distàncies jo diria que Jean-Luc és més ràpid. Jean-Luc és més ràpid accelerant. A més petita distància. I a llarga distància jo crec que Ferran o jo, possiblement. Ferran o tu, que apunta que jugareu aquesta setmana a les bandes, velocitat per destrossar el Leganés, no? Bueno, sí, suposo, o sigui, això ho haurà de dir el míster. Que no vegi el míster, que aquí estem imposant res, o sigui, que ell manarà. El Jordi Bonacci diu, a veure, una pregunta que em té una mica preocupat, compte, diu, amb les teves arrencades per la banda, de vegades trobo que el camp se't queda petit, creus necessari allargar el nou estadi uns quants metres? Això ho han dit moltes persones.
Bueno, la veritat és que a vegades sí que em precipito i se m'acaba el nou estadi, però ojalà l'allarguessin, la veritat, a mi em vindria bé. Parlem-ho amb el president, tirem unes pares de seients al fons i fem... Aprofitem les reformes del Tarragona 2017, no?, per fer més llarg el camp. La qüestió és aprofitar i que arribi a temps. Per exemple, l'Andreu et diu: hola Gerard, bona tarda, com a lateral que ets i bon amic del Jordi Calavera, com veus el teu amic? Clar, sou amics i competència directa, no? Bueno, ja fa, des de l'any passat vivíem junts i tot, i bé, el trobo bé, sé que ara està feliç d'haver arreglat la relació amb el club que ell estima, i ja està, jo el trobo que està bé i ara entrenava com un mes. Quina convivència haurà estat Jordi Calavera i Gerard Valentín, els dos al lateral dret, allò en plan deixant una mica d'oli al terra perquè caigui, prengui mal i jugui l'altre, no? No, són bona gent tots dos. El Cristian diu: quin creus que és el secret del bon estat del Nàstic? Ja no només enguany, sinó els últims... Bueno, ja com he dit abans, jo crec que al final la competitivitat és el que ens marca com a equip. Sempre competim i sempre ens sortim a guanyar. Una pregunta que m'ha deixat una mica al·lucinat. Diu el Josep: sabem que ets amant dels videojocs, això ja ho sabem i ara parlarem al respecte, i has pogut fer servir el FIFA 2016, què opines dels teus stats? Els stats són la valoració dels futbolistes, no? O sigui, si és més ràpid, si és més lent, si té més bé una centrada i tal, i el Gerard, ho he hagut de buscar, Gerard, no t'enganyaré, té un estat de 67 amb un potencial de 76, jo ja fa anys que no jugo al FIFA i no sé com va això. Et semblen adequades, et semblen correctes? Si dic la veritat, no m'agrada jugar molt a videojocs de futbol, però pel que m'han dit els meus amics que sí que juguen, m'han dit que està més bé del que tocava. O sigui, que està, com diríem, està xatant, no? Està dopat, aquest... No sé, la veritat és que no he jugat al FIFA. Però és curiós, O sigui, ja han passat diversos futbolistes per als estudis i sempre deien: no, tu te jugues a tu mateix ara que estàs al FIFA, i els futbolistes habitualment no voleu jugar a futbol a les soles. Jo quan jugo vull desconnectar del món. Tots més de tiros, no? D'accions. I al final, pues, tampoc no em poso a jugar al FIFA molt, la veritat. Clar, és com emportar-se una mica la feina a casa, no? Clar. És allò, jugues al camp i després jugues a casa, dius, nen, desconnecta. Entrevistes tu ja és el que em faltava, ja, El que sí que jugues molt, i moltes vegades comparteixes a Twitter, són els jocs d'acció, el Call of Duty, no? Sí, però bueno, tinc molts amics que juguen. M'han explicat que ets un màquina. No tant. Depèn. No. Sí, home, per exemple, si no tinc mal entès, has arribat a jugar amb equip amb en Jordi Amat, jugador ex de l'Espanyol, actual del Swansea. Hi ha molt futbolista que juga, Amb el teu germà, amb el Pol, amb l'Àlex López, o sigui, es munteu allà els futbolistes... Hi ha molts futbolistes que juga, te sorprendria. I moltes vegades he conegut algun així. A veure, explica, no. No, al final he conegut companys que juguen amb ells i ells han tingut uns altres companys que també juguen i al final els coneixes igual. Jo ara parlàvem de situacions compromeses amb el Gerard, quan convivia amb el Jordi Calavera. Per cert, ara conviu amb el Gavi López, que avui ens acompanya als estudis de Tarragona Ràdio i que demà també serà protagonista aquí per parlar de la Pobla. Però vaja, la complicació que té Gerard Valentín a la família, deixa-la anar, El seu pare, l'Albert Valentín, és el secretari tècnic del Saragossa. Per això ja dic que anirem allà a guanyar. Sabeu que d'aquí 2 setmanes anem a Saragossa. Els dos estan lluitant per una plaça d'ascens directe. Gerard, això com es porta? Aquella setmana no parles amb el teu pare. Aquella setmana intentaré no trucar-lo, la veritat. Ell també ell li agrada molt la seva feina i també es ficarà molt nerviós, igual que jo també tindré les meves coses i intentarem mantenir, ja ens trobarem, passi el que passi al final i ja està. Però hi ha d'haver molta tensió. El pare, secretari tècnic del Saragossa, el germà de la Pobla, ell... Estic acostumat, el meu pare ha estat tota la vida al futbol i al final he estat acostumat a aquest tipus de tensions. Però el gent... La veritat és competir entre nosaltres no m'havia passat mai, però tensió al futbol sí m'havia passat. El gen Valentín, la genètica Valentín, té alguna cosa a veure amb el lateral dret? Ton pare va ser lateral dret, tu ets lateral dret. Mon pare era més, per lo que m'ha explicat, era més pivot, però també ocupava a vegades lateral dret. El Pol també, ton germà lateral dret. Què us passa? Us mateu per un lloc només? Suposo que el meu pare ens va ensenyar així, jo no sé. Doncs mira, precisament, com estava el Gavi López, Gavi, vine cap aquí, que tenim el Gavi aquí als estudis de Tarragona Ràdio i l'havíem ensabonat una mica, ja havíem preparat la cadira. Gavi, què tal? Molt bon. És amb l'amic o del Gerard mateix? Amb el Gerard, així compartiu. Servir l'altre. Així compartiu escena. Gavi, treu els draps bruts. Explica'n alguna història del Gerard a casa que diguis, ostres, que és un maniàtic, té alguna història així. Aprofita. La veritat és que maniàtic no, però és una mica passota. Sí, és una mica passota? A vegades l'he d'apretar, anem a fer això, anem a fer l'altre, no sé què.
Però després, no, la veritat és que es viu molt bé amb ell i molt bé, la veritat que molt bé. I que juga, la veritat és que juga. Juga, o sigui, tu dones... Corroboro, però és bo i també sap dir que no, a dir a aquesta hora a dormir, a descansar i fora. Sí, però és allò, em deia abans, és que Gerard, hem fet la 3-14 i hem parat amb el Gavi abans de venir, hem fet el paripé, quan ha vingut amb ell hem fet el paripé, em deia, jo és que jugant no dono, però és que ells són de professionals, són la canya. No, és que és així, és veritat, a mi m'ha ensenyat a jugar ell, Molts amics meus, els meus amics quasi tots juguen i al final és una manera de quedar amb els meus amics i parlar amb els meus amics i passem la tarda així moltes vegades, la veritat. Ja t'ho he explicat abans. Sí. El Jordi és amic meu, però parla més amb ell que amb mi. O sigui, amb el Jordi Amat. Jo reso per no trobar-me mai a l'equip del Gerard Valentín, allò del Call of Duty, perquè si no tinc els minuts comptats. Tu també jugues o què? No, jo no sóc de Call of Duty, jo sóc més en solitari, jo de jocs en solitari, això de multijugadores i competitius, a mi això tira. Molt bé, doncs escolta, Gerard Valentín, que ha estat un plaer que haguis estat aquí amb nosaltres, ens seguirem veient, perquè tens contracte fins al juny del 2019, per tant, et seguirem convidant aquí. Moltes gràcies. Que vagi molt bé la temporada. Gràcies.